Groc Cridaner s'ha proclamat guanyador del 42è Carnestoltes de Terrassa amb la comparsa Estem Farts. Els bojos de Sant Llorenç amb Make Love Not War han rebut el segon premi i Los Duendes, que criticaven el maltractament animal en la seva comparsa, tercers. Entre todos hemos elegido qué es lo que queremos vestirnos y hemos confeccionado pues, los trajes en la votación que hemos decidido. Moltíssima feina, però bueno, l'esforç ara es veu recompensat. Vamos disfrazados de lobos. De lobos que nos matan. Que nos matan. El maltrato animal. La 42a edició del Carnestoltes Terrassenc ha estat una de les més vistoses i colorides dels últims anys. Les 26 comparses participants han omplert els carrers del centre de la ciutat amb música, alegria i transgressió. Enguany el pregoner ha estat Sergi Cebrián, dos vegades subcampió del món de tir amb arc, i els Reis, boig Nestoltes 5è i boja besonada de la comparsa oficial Arte Andans, guanyadora de la passada edició, han recollit les claus de la ciutat al balcó de l'Ajuntament per donar inici a la setmana més boja de l'any, que durarà fins al dimecres de cendra.